Avui us hem convocat aquí perquè teníem la intenció de presentar-vos quines eren, per una banda, les nostres propostes fiscals i, per altra banda, les nostres propostes econòmiques. Dir-vos que des del punt de vista des de l'àmbit fiscal, nosaltres ja fa setmanes que venim anunciant la necessitat de que Barcelona, que s'ha convertit en una de les principals ciutats més cares d'Espanya, assumeixi una rebaixa de la pressió fiscal pels seus ciutadans. La proposta d'avui, la proposta que fem avui, és una proposta adreçada a tots els barcelonins, especialment als barcelonins de classe mitja, que també han patit la crisi i que també han vist com la pressió fiscal a la ciutat de Barcelona s'havia incrementat en els últims anys. I per què s'ha incrementat? Doncs perquè s'ha produït una revalorització dels valors catastrals dels habitatges i això ha generat des de l'any 2012 fins a l'any 2015 un increment del impost de béns immobles. En aquest sentit, nosaltres el que proposem és que, atès que la ciutat de Barcelona té unes finances sanejades i que ha tancat tres exercicis pressupostaris amb superàvit, ha arribat el moment de prendre mesures que, amb caràcter general, beneficiïn a tots els barcelonins i que, a més, retorni part dels diners que es recapten a la butxaca dels barcelonins. Això tindrà un doble efecte. Primer, que les famílies podran estalviar una part del que dediquen al pagament dels seus impostos i, per altra banda, també que es pot reactivar o que aquests diners es poden invertir en consum i, per tant, també funcionar com un element de reactivació econòmica. Pel que fa a la proposta que nosaltres fem és, en principi, rebaixar el fet que Barcelona sigui menys cara per viure, perquè hi han sortit en moltes de les reunions que hem fet amb diferents veïns el fet que Barcelona és una ciutat cara per viure, rebaixar el preu no només de l'IBI sinó també d'alguns serveis públics amb el marge que donaria el deixar de ser la banca privada de la Generalitat i per tant que la Generalitat aportés i retornés el deute que té amb l'Ajuntament de Barcelona. Després hi ha una altra proposta que també és molt significativa i és acabar amb l'opacitat de moltes de les societats públiques municipals i això significaria que bona part dels recursos també es podrien destinar als barris més castigats per la crisi que necessiten d'ajudes socials. L'objectiu, com dic, és el retorn dels diners a la butxaca dels ciutadans. En aquest sentit, nosaltres considerem que hem de rebaixar l'IBI, baixant el tipus progressivament, aquest tipus que s'ha incrementat en els últims anys, fins a situar-lo en el 0,6-0,7% a partir del pagament que fem, del tipus que tenim actualment, que és del 0,75. De manera que compensaríem d'aquesta forma els increments dels valors catastrals dels habitatges que s'han produït en els últims anys. Una altra de les propostes és l'eliminació del recàrrec metropolità a la mobilitat, replantejant-se com s'ha de finançar el transport públic en l'àrea metropolitana. Dir-vos que la rebaixa del cost d'alguns serveis públics, sobretot per a aquells col·lectius que han estat més castigats per la crisi, també significarien un sistema de retornar part dels seus diners a les butxaques dels ciutadans i sobretot per acabar amb aquesta idea que Barcelona és una ciutat molt cara. I posem com a exemple la rebaixa del preu per a aquells col·lectius als que la crisi ha disminuït considerablement el seu poder adquisitiu, el bonus dels 10 viatges de transport públic. Perquè aquest sigui possible, hem de demanar que les administracions que estan obligades al finançament de l'autoritat del transport metropolità posin els recursos a disposició de l'autoritat de transport metropolità perquè es pugui finançar adequadament. Dir-vos només que considerem que en aquests últims anys, anys de molta crisi, un servei públic com l'autobús o com el metro, que són serveis públics de primera necessitat, han patit des del 2008, en què un bono de 10 viatges valia 7,20 euros i que ara s'ha situat el 2015 en el 9,95 euros, s'ha produït un increment quasi del 18%, que per moltes famílies significa una despesa diària, una despesa quotidiana que nosaltres volem intentar alleugerar. I per tant, considerem que hem de plantejar-nos no una rebaixa del bonobús de 30 cèntims com la que s'ha pactat amb el Partit Socialista, sinó una rebaixa que realment signifiqui fer el transport públic més assequible a les famílies, especialment aquelles que han estat
afectades per la crisi. També hi ha un altre aspecte de la ciutat de Barcelona que ens sembla que pot ser millorable i és el fet de que hem de rebaixar el preu de la grua municipal i que deixi de ser un mitjà recaptatori i que estigui realment al servei de la mobilitat. Sabem per les informacions que han sortit aquests dies que Barcelona és la cinquena ciutat d'Espanya amb la grua més cara i que té un cost mig de 100 euros cada vegada que hi ha una retirada d'un cotxe. Això fa que moltes persones tinguin o fa pensar que l'objectiu de la grua municipal és un objectiu recaptatori quan en realitat ha d'estar al servei de la mobilitat, que és el que vol Ciutadans aconseguir a través de la rebaixa d'aquest cost i que no signifiqui que per moltes famílies la retirada d'un cotxe mal aparcat doncs sigui una despesa absolutament, en alguns casos, inassumible. Per altra banda, també volem treballar per acabar amb l'opacitat de les societats públiques municipals, fer-les més transparents. Vostès saben que hem fet de la transparència un dels eixos de campanya. Principalment volíem treballar per la transparència dels serveis que presta la Societat Barcelona Serveis Municipals. En aquest sentit, nosaltres considerem que aquestes societats municipals no és possible accedir als seus comptes, no han presentat els seus comptes, la liquidació dels seus comptes en els registres mercantils i, per tant, considerem que hem de veure exactament quins serveis presten, quin cost tenen i com es financien i es reparteix el finançament en aquestes societats municipals. Dic que fem una proposta que hem anomenat, vostès es preguntaran bé, si fem una rebaixa de l'IBI que suposarà una disminució de la recaptació per part de l'Ajuntament de Barcelona, com compensarem aquesta recaptació? En primer lloc, perquè considerem que hem d'implementar mesures per la reactivació econòmica de la ciutat i això significaria que la creació de més empreses, de més oportunitats de negoci a través de la desburocratització de processos garantiria la creació de més empreses i, per tant, incrementaria la recaptació. Dir-los que per cada dia que tarda en resoldre's un expedient a l'Ajuntament de Barcelona és un dia menys que una empresa està en funcionament i, per tant, un dia més en què es perd oportunitat de negoci i oportunitat de creació de llocs de treball. Perquè, a més, també és molt important garantir que les inversions vinguin a la ciutat de Barcelona i per això cal garantir l'estabilitat i la seguretat jurídica. Dir-los que, per exemple, inversions com la que es va anunciar l'altre dia amb l'empresa Volkswagen mai vindrien a Barcelona si tinguessin la remota o es pensés en la remota possibilitat de que pogués arribar la independència a Catalunya. Aquestes inversions busquen estabilitat, busquen seguretat jurídica, busquen seguretat fiscal i, per tant, nosaltres considerem que mantenir aquesta estabilitat política, social i econòmica a la ciutat de Barcelona és molt important per l'atracció d'inversions que també ajudarien a la recaptació, a compensar aquesta pèrdua de recaptació per part de la ciutat. També considerem que hem de simplificar procediments per tal de que els comerços, la reactivació del teixit comercial sigui una realitat a la ciutat de Barcelona, que a més puguin aprofitar totes les oportunitats que els ofereix el turisme i també considerem que, per exemple, el tema dels horaris comercials significaria un sistema de reactivació econòmica que afavoriria les oportunitats de negoci i garantiria la contractació de més personal. Nosaltres considerem que aquestes mesures poden contribuir no només a l'estalvi de part de la despesa fiscal que significa per moltes famílies de classe mitja, sempre estem parlant de les necessitats d'aquelles persones que ho passen malament, però també la classe mitja ha patit la crisi, també la classe mitja necessita de mesures que ajudin al seu dia a dia a la millora de les seves condicions de vida i també una ajuda a aquells petits empresaris, a aquells petits comerciants que també es beneficiarien d'aquesta rebaixa fiscal, d'aquesta rebaixa de l'IBI. Perquè ajudar a les empreses, ajudar a les
petites i mitjanes empreses no és posar-se del costat dels empresaris, sinó que és ajudar a les 96.000 persones que hi ha aturades a la ciutat de Barcelona a que trobin un lloc de treball, a que trobin una ocupació que és la millor política social que es pot efectuar. Dir-los que Ciutadans considera que si realment les institucions que estan obligades a fer les transferències per garantir un finançament adequat de les finances públiques de la societat de l'Ajuntament de Barcelona posessin a disposició de l'Ajuntament les transferències tal i com estan organitzades i no l'Ajuntament de Barcelona no tingués que finançar de manera substitutiva a la Generalitat de Catalunya i recuperéssim el deute pel qual hi ha una comissió creada per estudiar exactament quin és el deute concret perquè ningú és capaç de xifrar-lo i de posar una xifra concreta, nosaltres considerem que aquesta seria una mesura interessant per tal de garantir que aquestes finances fossin més transparents, estiguessin ajustades a la realitat de l'Ajuntament de Barcelona i garantissin aquesta compensació que nosaltres busquem a l'hora de garantir que aquestes rebaixes fiscals es puguin dur a terme. Dit això, restem a la seva disposició per respondre a totes les preguntes que considerin oportunes.